Ei, bon dia! Avui estem a la Pobla d'Íjar. Anem a fer la via verda de la Vall del Zafán. I avui tenim, aquí és mon pare, que ens ha fet de taxista. I després ens vindrà a buscar. Vinga, papa, saluda. Jo no dic, hola! Doncs res, avui anirem fins al Canyís, 30 pocs quilòmetres. Anem a gaudir d'aquestes temperatures gèlides de l'hivern. I res, espero que us agradi el muntatge. Oye, y de paso hace mucho frío aquí, pero mucho frío. Doncs ja hem arribat al Canyís, 32 quilòmetres i primera presa de contacte amb la ruta. Res, anem a descansar i a ficar-nos en calent, que fa molt de fred. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Bon dia, sortim del Canyís, 0 graus. Continuem cap a Vall d'Algorfa, Cretes i Horta de Sant Joan. Avui, 50 quilòmetres, comencem a entrar, creuem a Catalunya i comencem a entrar a territori Pols. Som-hi! Més que 10 Nadales, aquí és Nadal i estic content perquè m'atrauen les maneres deixant de banda els no sé què i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content perquè anar fent ja no és la idea i coneixent-me tan intens no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content perquè el caliu no se'ns atura. La bogeria que hem après ens fa tossir com un amor. Jo no volia seguir la llum del túnel. Que llita. No sé quants quilòmetres, però un bon tros d'aquest túnel, de Vall d'Algorfa. Però bueno, ja està. Estic content, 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 estic content, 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 estic content, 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 estic content, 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 content. Jo i tu, quin parell de caps i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalgant per 1000 deserts, com bandidus a l'oest, descobrint nous continents, tot fent història junts. Vam alliberar París, vam tombar el mur de Berlín i navegant amb els vikings, empunyant l'antorxa com si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais. No ens farem enrere mai, fidels al repte amb tu. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis. Ja hem arribat a la cota màxima de la ruta, a 580 metres aproximadament, al costat de Cretes. Ara ja només ens queda baixar cap a Horta de Sant Joan. Invencibles, invencibles, junts anem més lluny. Saluda, xurri! Som intrèpids navegants a la conquesta dels 7 mars, pioners i agosarats, hàbits d'aventures com Neil Armstrong o James Cook, el desig d'anar més lluny, cap a mons desconeguts,
i els seus misteris junts. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Doncs res, avui ja anem a Tortosa, 50 quilòmetres, tot baixada, tot i que hi ha gent que diu que no és baixada, però tot baixada, i recorrerem una de les parts més úniques de la ruta. Ara som a la Via Verda del Zafán, no és la Via Verda dels Ports. A veure què tal, també hi ha túnels i té molt bona pinta. Doncs anem a gaudir del dia. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Només digues què penses, llum de contrahivern. Dilluns perfecte, bicicleta sense mans, tinc un pas de zebra nou recent pintat. Doncs som a prop de Xerta, on hi ha l'Azud de Xerta, que servia, em sembla que des de temps dels musulmans, originaris per captar aigua, per una banda de la ribera de l'Ebre. I podem veure allà al mig que hi ha com una escaleta que es diu tècnicament connector fluvial. I per què serveix el connector fluvial? Doncs és una escala de peixos. Com que creem una discontinuïtat en l'Ebre, en el riu, i els peixos no poden salvar aquesta discontinuïtat, doncs es crea aquesta connector fluvial, escala de peixos. Són petites basses connectades per un canal que van guanyant el desnivell i els peixos poden anar pujant, descansant, i així guanyen aquesta obra d'enginyeria que té uns usos agrícoles per regar, però malmeten la fauna. Doncs bueno, són petites mesures o grans mesures que ens permeten tenir una activitat més sostenible. Doncs seguim! Què, Sílvia, què tal? Millor que ahir o què? On som? Tortosa! Final d'etapa. Iupi! Doncs ja està. Ja ho tenim. Última etapa i arribem al Delta de l'Ebre. Avui fins al Delta són uns 35-40 quilòmetres. Doncs res, anem a seguir aquest gran riu, el riu Ebre, i creuarem tot cap al Delta fins a la punta, sortim de Tortosa, no res. A gaudir de la jornada. Amb il·lusió! Tu i jo hem ballat a la llum d'un fanal, tu i
Banyoles, convido a un gelat, juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona que bufa de mar. Així estirades en peu espectacular, llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes. De final inesperat és abusiva, tanta calor. Doncs ja hem arribat! Final de la Via Verda! Ui, som al figurat, com era? El mirador del Garxal. I res, aquí s'acaba el delta. Una mica més enllà desemboca a la Mediterrània, al riu Ebre. Doncs ja està, 170 quilòmetres, tota la Via Verda els fan, empalmant amb la de la Terra Alta, la de l'Ebre i fins a la desembocadura del riu Ebre. Una ruta apta per a tothom, amb alguna pujadeta, però pràcticament tot de baixada. No res, reconeixent el territori i gaudint d'ell, amb il·lusió. ¿Qué pasa, Silvia? Que es todo su vida. ¡No sigas la luz! Mi café. Chan, chan. ¿Cómo portem? Muy mal. Tengo ganas de llorar. La beguda dels pobres. Licor de res. En esta sala es mejor porque no se ve un motivo. Anem a omplir d'aigua. No tenim aigua. Que és un lloc molt bonic. Estem a l'estació de Prat de Comte. A ver, ¿quieres decirnos algunas palabras? Churri. Churri, rurri. ¡Ah! ¡Que me mato! ¡Ah! Se va a matar. ¡Que me mato! Vamos, dale. Dale clean. Dale clean. ¡Ah! ¡Que me mato! Dale clean.